I aleshores ara et farem un concert de tot junt perquè vegis que minimalista queda, ja veuràs. Has vist? Impressionant. Que experimentat. I estava tensionada i això que no hi havia l'efecte de tensió. No, no. Jordi! Vale, també tenim la guitarra de la setmana passada. És cert. És però... que la guitarra... No, no, la tenim. La no tenim. Però en principi volíem fer un tema més minimal. No te l'han reclamat a la teva família? És que la meva cosina està tan contenta de que la tingui jo en comptes de l'Èlia, que fa molt de soroll. Bé, la guitarra hi és. Potser la fem servir d'entrada, ho farem així minimal, perquè volem fer molt experimental, perquè és una secció molt experimental.